Nacho Silvestre, que hem arribat a la 7a edició, doncs molt bé, ha estat, hem tingut unes bones condicions de mar fantàstiques, amb la mar, mar plana, amb sol, temperatura més alta que la mitjana habitual, o sigui, tenia l'aigua 14 graus, amb el que ens ha tingut un espai fantàstic per nedar. O sigui, està una prova força ràpida, 500 metres, que és el triangle que uneix el centre de natació amb els dos pigons d'aquí, de la platja del Varador. L'any que ve la data serà el 29 de desembre, perquè el dia 31 t'agafen dimarts, l'any vinent, i la idea és que tot el que segueixi creixent la prova, anar creixent i mantenir el nivell de seguretat i millorar amb l'aspecte d'imatge de la prova.